relació que hi ha entre el muntanyisme, les excursions científiques, i sempre hi ha hagut una relació entre la muntanya, hi ha muntanyes mítiques que trobeu, i el nacionalisme, l'independentisme. Això ve del temps de la Renaixença i encara hi és present. Recordem que el president Pujol va rebre una visió alliberadora de Catalunya des del cim del Tagamanent. Aquest és un poema d'en Santiago Rusiñol. Amb el lema Llamp de Déu va guanyar uns Jocs Florals. Santiago Rusiñol això ho va escriure des del seu refugi daurat de la granja de San Ildefonso, i és una ironia del que aquí ha representat i representa el muntanyisme. Es diu els muntanyencs de muntanya. Muntanyencs de la muntanya, vivim de l'aire del cel, llamp de Déu, la testa vora dels núvols i els peus dintre de la neu, llamp de Déu, de llamp de Déu. Les tempestes no ens espanten ni dels trons el tornaveu, llamp de Déu, ni l'alap, ni el moro fresca, ni el semita ni el jueu, llamp de Déu, bon llamp de Déu. Aquí la pàtria és més pàtria que aquella que el pla veieu, llamp de Déu. Aquí la pàtria es repàtria com una raïda de Déu, valga'm Déu de Déu de Déu. Si algun dia a nostra terra se sent perdre el que és ben seu, llamp de Déu. Pugeu aquí a la muntanya, que aquí a dalt la trobareu, llamp de Déu, llamp de redeu.